Hola rebels, soc Rufinatsu. Com podeu veure, el meu vídeo diari no està fet amb webcam, ja que pot ser que el cos m'hagi interceptat la webcam del meu portàtil. Com podeu veure, l'he tingut que tapar, ja que no vull que m'espiguin més. Pot ser que sigui a causa que els meus pares formin part del nou ordre, per culpa de les seves promeses utòpiques i aquestes coses, tal com va dir en Lies. No ho sé, també pot ser que sigui per haver participat en la rebel·lió, en buscar la ruta, per anar links, que per cert, espero que la contrasenya que li hem administrat hagi funcionat. És que no sé, en tant tampoc sabem gaires coses. Espero que els cops no hagin tingut res a veure. Bueno, jo diria que em començo a anar ja perquè és que tinc por que em pugui interceptar també aquesta videocàmera. Espera, un moment. Què és això? Sembla ser que la xarxa s'està restablint? Hòstia, no pot ser. Perdoneu, nois, sembla que se m'ha parat la càmera mentre estava mirant aquestes novetats que hi ha hagut a la xarxa. Es veu que la link s'ha pogut arribar al magatzem gràcies a la nostra ajuda amb el mapa que li hem proporcionat i la contrasenya que li hem donat, ja que sembla ser que la placa base ha sigut activada. Dios, com me n'alegro. Ara sembla que comença ja l'era de la rebel·lió.